Aquest dimarts 2 de desembre s'han aplegat unes 150 persones a la jornada titulada La valorització al sector del ciment al Palau Falguera de Sant Feliu de Llobregat. Aquesta jornada va ser organitzada per l'Ajuntament de la localitat, juntament amb la Generalitat de Catalunya, amb la participació de diversos representants de l'administració i la cimentera Cemex de Sant Feliu. La plataforma Iranet va ser exclosa de la participació en la jornada. Si bé l'Ajuntament li va proposar de portar un ponent, l'únic que es posicionaria en contra de la incineració i que, per tant, generaria un veritable debat, no va ser possible trobar un conferenciant amb un marge de temps de tan sols 3 setmanes, que distava molt dels 2 mesos que havien tingut l'administració i la cimentera per preparar la jornada. Tot i els requeriments de la plataforma per ajornar l'acte i així assegurar un veritable debat, l'alcaldia es va negar al canvi de data. Així, el desenvolupament de la jornada s'ha vist marcat per una concentració a l'interior del Palau Falguera, convocada per la plataforma Iranet, amb una participació d'una 80ena de persones de Sant Feliu, Montcada, Pallejà i Martorell, on la incineració continua sent un problema. Aquest ha estat el mitjà de protesta de la plataforma Iranet contra la manca de participació en el disseny de les jornades que han estat predefinides en qüestió de títol, format i data per l'administració pública sense possible modificació tot i les qüestions al·legades. Les persones concentrades han decidit abandonar la sala per evidenciar la seva posició contrària al mode organitzatiu de l'acte. La sortida de l'auditori ha anat acompanyada de crits contra la manipulació i a favor de la participació ciutadana, fet que ha generat la confrontació oral amb alguns treballadors de la cimentera presents. L'enfrontament ha continuat fora de la sala, amb la intervenció també de l'alcalde i la regidora de Salut de l'Ajuntament, amb increpacions de diversa mena.